proclamació de la República Catalana i conseqüentment la República Espanyola també, hi ha paral·lelismes i hi ha analogies molt clares i molt evidents entre les coses que passaven a la proclamació de la República i durant temps de la República i el que està passant ara, el que està passant actualment. Certament la gent va contribuir, va fer possible que caigués la monarquia sortint al carrer i demanant la proclamació de la República. Aquesta República va vindre abans a Catalunya que a Espanya i certament a Espanya es van posar molt nerviosos quan Macià sortia al balcó i declarava la República Catalana. Llavors, clar, van enviar els seus homes de negre a Madrid. Immediatament es va proposar un Estatut de Catalunya que va ser retallat i va ser esquarterat per Madrid. Va ser profundament anticatalana. No només es va retallar l'Estatut, recordem que el govern espanyol va boicotejar l'educació, el model d'educació republicana de la Generalitat. Hi havia una doble línia on s'ensenyava molt més en castellà que no en català. Després, recordem també en temps de la República que el 34, quan Companys va proclamar la República Catalana dins de la República Espanyola, va ser enviar l'exèrcit, empresonar-lo, derogar, aplicar un 155 com han fet exactament ara. I al final, el final de la República va arribar en molt poc temps. Espanya, en els anys que ha funcionat com a Espanya, des de Felip V, s'ha mostrat com un estat profundament intolerant, profundament involucionista i ha anat de pronunciament i de cop d'estat en cop d'estat, sempre contra la seva pròpia població i especialment com a denominador comú de tots els conflictes que ha viscut Espanya, l'anticatalanisme.